Bueno, com vos hem anunciat el sumari, tenim un dia super apretat i, a més, a pesar de les Covid i demés, tirem endavant. Bé, ara és el pas del Col·lectiu per la Sororitat. Benvinguda, Maria Teresa. Gràcies. És la presidenta del Col·lectiu per la Sororitat. I Maria del Mar, benvinguda. Gràcies. Molt bé. Bueno, el Col·lectiu per la Sororitat està en funcionament ja de fa temps en Albal des de febrer del 2019. I, a més, posarem la forma de contactar en elles perquè tots els dimarts per l'esprà se reuniu en Albal, no? Sí, tots els dimarts es reunim a la Casa de la Cultura d'Albal. Estem allà en horari de 6 a 8. No obstant, tenim un telèfon i una adreça per si algú necessita alguna cosa. Però ara la direu vosaltres també per a si algú vol prendre nota allà. I ara en concret, i de cara a l'acció que comentarem més avant, es reunim al carrer, si el temps, si l'horatge es permet, perquè estem duent a terme una acció i, bueno, es reunim això, la porta de la Casa de Cultura d'Albal. Molt bé. Bueno, el Col·lectiu per la Sororitat fa moltes activitats, però vos hem cridat perquè mos ha cridat molt l'atenció, valga la redundància, la convocatòria que feu de brodar en l'espai públic, brodar els noms de les víctimes de la violència masclista, en totes les paraules, no se mos oblida les paraules, i bueno, conteu més com ha sigut aquesta experiència, com feu la crida, n'hi ha alguna propera en seguida pues, en el mercat central, en no sé què, conteu-nos com va. Bona vesprada. Això va néixer de la idea d'una companya que havien fet la mateixa tasca en... Bueno, parlo en castellà perquè... esta compañera había hecho esta tarea con unos compañeros ya y la habían hecho para... Ahora no me acuerdo muy bien quién era. Obrin Frontere. Entonces cogimos la idea y empezamos a tejer los nombres el año pasado. Nos resultó muy bueno porque esta tarea nos une en una misma idea de recordar, es un espacio de recuerdo de esa mujer mientras que vamos bordando su nombre, que ha sido víctima y que tenemos un rato, casi dos horas normalmente nos lleva, y si es Jacqueline, pues ya nos lleva más de dos horas hacer el bordado del nombre. Y la gente se nos queda mirando, nos pregunta, es una forma de sensibilización muy... porque resulta muy llamativo ver bordar hoy en día, ya es llamativo, y bordar en la calle todavía más. Entonces, obtenemos el visto de poder sensibilizar a gente que no está en la onda de la sensibilización, que no la puedes alcanzar muy fácil. Creo que Teresa vol dir alguna cosa. Sí, jo volia comentar. Utilicen la palabra brodar, però no penseu que saben brodar. És a dir, brodar és traslladar en fils, normalment és un fil al voltant del to morat, damunt d'un llençol. Vull dir, no us imagineu allí que estem fent filigranes. N'hi ha qui sap fer punt marxa arrere i fa punt marxa arrere, qui sap fer cadeneta. Qui... És a dir, la idea és, d'alguna forma, donar un testimoni públic en l'espai públic i de forma visual de que n'hi ha moltes dones, perquè impacta després veure un llençol. És a dir, enguany duguem 78 dones assassinades, de les quals com a feminicidis purs són 43. Després estan per ser prostitutes perquè les ha matat un fill, perquè, és a dir, però brodem 78 noms, no? I això vist en un llençol impressiona. I a més, tal com comentava Mar, ens permet, la gent s'acosta, ve un grup de dones allà en un llençol cosint, no sap què fer, i s'acosta, què esteu fent, no? I és una forma un poc de fer-ho de forma visual. Volia matisar-lo de brodar, no? Que no s'imagineu que estem allí fent filigranes, no. Estem traslladant el nom d'una dona a una tela per a després mostrar-ho socialment. Molt interessant la apreciació que fa Teresa, perquè jo aprofito per dir també, perquè he consultat...
que en valencià se diu brodar, perquè bordar en valencià és el lo que fan els gossos, no? Que lladren. Sí. Per tant, correcte és brodar, no és bordar, però jo dic, a veure si és un engany. No. Això, dic, perquè també com ho dediquem al tema al valencià de més. Tenim una pregunta o alguna consulta per telèfon. Bon dia, buenos días. Hola, buenos días. Felicitaciones a las compañeras. Me parece una idea preciosa. Yo he participado en una experiencia parecida, no sé si es de ahí de donde habéis sacado la nota, con el tema de los que mueren en el Mediterráneo, los inmigrantes que no llegan a la península, y yo creo que es verdad que eso puede acercar muy bien a la gente. Entonces, yo quería añadir, por al menos dejároslo pensado, que pienso que un sitio muy importante que deberíamos ir a abordar, ¿eh? Os lo digo en castellano, ir a abordar esto de los nombres de las mujeres que matan, el machismo, sería interesante hacerlo en la plaza de las Palomas, porque a mí me duele decir la Virgen cuando no creo en el tema. Entonces, en la plaza de las Palomas os propongo una tarde que vayamos a abordar nombres de mujeres que mueren por el machismo. A ver si tenemos la suerte de que nos vea la derecha y la derecha extrema. Buenos días y felicitaciones. Gracias por la intervención, pero ahora dirán, porque ya tienen algunas convocatorias, ¿quiénes son las próximas convocatorias? Pues esta tarde teníamos convocada en la plaza de Patrais y por el tema de que si iba a llover, no iba a llover, iba a haber gente o no iba a haber gente, pues la hemos desconvocado, pero la haremos. En Torrent también vamos a hacerla. El año pasado estuvimos en la Malvarrosa, que fue muy bonito estar allí al borde de la playa, la gente paseaba y se quedaba mirando. Y si tú consigues, compañera, gente que venga ese día o un día determinado, como te vamos a dar el teléfono, a la Plaza de las Palomas que le llamas, pues estaría perfecto, porque eso sería una visibilización del 100%, porque ahí pasa mucha gente. Lo que pasa es que pasa mucho turista, no más que personas a las que sensibilizar aquí dentro del Estado. Y ese es un otro tema de la turistificación y gentrificación, sí, de la nuestra ciudad. No, pero que lo que queremos es que la gente de la calle, las personas que están en Albal, en nuestro caso, o en la comarca, porque tenemos ámbito comarcal, se sensibilicen. No estamos ahí gastando las horas en vez de en otra cosa, haciendo bordaditos para que quede muy bonito. No es una cuestión de estética, no es una cuestión de eso, sino de sensibilización, de que cada una que bordamos es una muerta. Molt. I eso tiene que salir a la calle. Anem apretats perquè avui tenim molts temes. Recordeu, per exemple, dir com contactar amb vosaltres, un telèfon, un correu, una xarxa social, a banda de que és dimarts, reuniu sempre en Albal, però conteu-lo, per favor. A banda de que és dimarts, ja està la convocatòria feta, tots els dimarts, de 6 a 8 a la porta de la Casa de Cultura d'Albal, a través de les nostres xarxes, que és Facebook i Instagram, com a col·lectiu està en valencià, SLH Minada, per la sororitat. També pensem ahir les convocatòries. Tenim un correu que és sororitatdeneu@gmail.com i un telèfon 643-82-28-56, a través del qual podeu contactar amb nosaltres o bé per telèfon o bé enviant un WhatsApp i deixant-nos, per si en algun moment no podem atendre, envieu WhatsApp i digueu, poseu-vos en contacte amb nosaltres a través d'aquest número de telèfon. Millor en WhatsApp, perdona. Millor en WhatsApp perquè no sempre està amb nosaltres el telèfon, i la Gina queda ahí i nosaltres podem contactar. Molt bé, sí, que a més és d'agrair el tema que dediqueu i que no se pot estar sempre, però sempre contestar. Això està clar. Sí. I a més, de fet, ha sigut un plaer contactar-vos i en seguida convidar-vos i la vostra resposta. Gràcies. Recordar que duguem 78 dones assassinades, 1.452 des del 2010, que hem de recordar el que és la violència de gènere, que els partits que estan
comandant en aquest moment en la ciutat de València estan llevant el terme violència de gènere de les pancartes, i que si ni tant se vol li donem el nom que toca, com anem a posar solucions a un problema tan important. Jo dic, si en comptes de ser dones fonem, no sé, pèls roixos, per dir algo, segur que o alts o baixets o baixetes, segur que el problema tenia un altre matís, no? Però en som dones. Pues moltes gràcies, Maria del Mar Sanchís Pastor, vicepresidenta del Col·lectiu per la Sororitat, i a Maria Teresa Moyano Reiz, presidenta del mateix col·lectiu. Gràcies per la vostra iniciativa i esperem continuar donant notícies, i les convocatòries envieu-nos perquè en l'agenda les posarem també. Moltes gràcies. Salut. Salut.